Saps quins recursos i serveis tens a la teva comarca? I si tens una necessitat, saps on has d'anar? Et presentem el mapa de recursos inclusius del Penedès. Però què és un mapa de recursos inclusius? Un mapa de recursos inclusius t'ajuda a trobar serveis, activitats, espais pensats per tothom. Per a joves, famílies, persones grans, persones nouvingudes o amb diversitat funcional. I per què serveix? T'orienta, t'informa i et connecta amb el que tens a prop. I tot amb una mirada inclusiva i comunitària. Només cal entrar a la web del Consell Comarcal de l'Alt Penedès i buscar mapa de recursos. Un cop dins, pots cercar el recurs o servei que necessitis en funció de l'àmbit d'actuació, la població destinatària i l'abast territorial. És molt ràpid, fàcil i accessible. Si ets un servei o recurs i vols formar part del mapa de recursos de l'Alt Penedès o ja hi formes part i a més vols modificar la informació, ho pots fer mitjançant el formulari que es troba al peu del mapa.